Hi havia una vegada un festival de contes a Viladecans que es deia Narracans, i és molt xulo. Veniu, que us l'ensenyo. Veniu. I és que aquest festival per a petits i grans, mica en mica, també s'ha anat fent exorbitant. Imagineu-vos com ha crescut que el 2019 ja ha arribat fins a la 5a edició. I és que amb els contes d'una dotzena de narradors i narradores, tots els que s'acosten a la biblioteca queden ben bocabadats. Però és que a més, per 6 contaires, aquest festival és també tot un repte. Han de pujar a l'escenari per primera vegada. Sí, fa mesos que es preparen, però els nervis no els hi treu ningú. I tot i algunes reticències inicials, una darrere l'altra, es converteixen en veritables contaires. A veces las limitaciones pues nos tapan un poco el potencial que tenemos a la hora de explicarnos, quizás por timidez o por falta de práctica, pero bueno, a través de los recursos que nos han dado en el curso, pues hemos podido salir un poquito de lo que llaman la zona de confort y atrevernos a explicar un cuento como algo que llevas dentro de ti. I dit sigui de pas, els i les contaires expliquen uns contes que arriben també ben endins de tots aquells que s'hi acosten. Llarga vida al Narracans.